ultracorreccions o hipercorreccions. Joan, Josep. Estos dos noms són bíblics i està documentat al 1900 per Antoni Maria Alcover que sempre s'han pronunciat U. Com digui al vídeo anterior sobre fonètica, pot pronunciar-se G, G o G, és a dir, Joan, Joan, Joan o Josep, Josep, Josep. Llavors, per quina raó molta gent diu Joan? Jo trobo que hi ha dos factors. Arribada de persones castellanoparlants a partir dels anys 60, sobretot al català oriental, que intentaven reproduir el fonema Z, Z, i com que no podien, utilitzaven el fonema Y, Y, Y castellana, que és el que més li sembla, i com que veien escrita una O, pronunciaven Joan. Segon factor, perquè la majoria dels professors als anys 80 no eren filòlegs i no t'ho corregien. Per tant, és una ultracorrecció perquè hem vist escrita una O, però sempre s'ha pronunciat U. I no, no és millor pronunciar jo que Chu, apitxant. És preferible Joan que no Joan. Ara bo, si esteu acostumats a anomenar algú Joan i és el seu nom i vol que li digueu així, ho hem de respectar i prou. Però això ja és un altre tema. Au, cacau!